Anem a esquiar. Ei, quina passada! Uf, no tan de pressa! Uf, això sí que fa baixada. Som-hi, no és un malson. Oh, la lletra O! Socors! Desgràcia, desgraciada! Què és això? Una pista d'esquí, senyor esborrador. Que no sap esquiar. Ajuda'm, soca, més que soca! Ei, gran professional, sense pals, Amb bastant de pressa que t'encanta la velocitat. Has provat esquiar cap amunt? Ah! Pareu-me! Pareu-me! A veure si aprèn a esquiar. Ara veuran, Titus, dona'm el coet! Amb aquesta arma secreta les atraparé i les esborraré totes. Apa, Titus, encén el coet d'una vegada. Desgràcia, desgraciada! Lletres del dimoni? Ara sí que s'han acabat per sempre aquestes lletres. Ei, per aquí! Ei, freneu, freneu, que hi ha un precipici! Pobre, què li passarà? Auxili! Vinga, molt bé! Estàs bé? Sí, sí. Lletrac, has tingut tot un detall. Lletrac, has estat un trampolí perfecte. Gràcies. Ei! Ja les enxamparé, ja. Au, Titus, anem cap a casa. Desgràcia, desgraciada! Qui ha girat aquest rètol? Jo diria que vostè. Titus, ajuda! Cal dir, però, que la lletra H no sempre és a la neu. La podeu trobar en altres llocs. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra H, com ara helicòpter, hipopòtam, hangar. Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra H. Fins aviat, amics!